Diu George Eliot alguna cosa així com són les persones anònimes les que han designat el camí de la història, aquelles que no recordem el seu nom, aquelles que amb petits gestos de rebel·lia constant marquen el camí de la dignitat, de la honradesa. La Universitat de Girona afavoreix que coneguis molta gent de molts llocs de Catalunya, perquè és una universitat que sempre s'ha caracteritzat per ser d'acollida, i això fa que finalment, vaja, multipliquis les teves relacions personals, i això fa que la gent que es vulgui dedicar a la vida creativa, com ha estat en el cas, que he acabat fent escriptor i crític de cinema, doncs aquestes coneixences van ser determinants per forjar la meva personalitat. Des de fa uns anys soc professor associat a la Universitat de Girona i en paral·lel treballo d'assessor polític. Bé, jo actualment soc actor professional, més actor còmic, més del món del clown, no? Llavors tinc companyia pròpia. Ara mateix estic treballant a l'Arxiu Municipal de Girona, sóc arxivera, sóc tècnica superior i la meva feina bàsicament és gestionar la documentació històrica que ha generat l'Ajuntament de Girona. A la universitat. M'has dit que fes una mirada enrere, no? Va. Sí, home, que em va servir tant. Jo quan vaig entrar a estudiar lletres no m'imaginava el que faria en el futur. Sí que pensava que havia de ser alguna cosa relacionada amb història i per tant pensava que podria ser professor d'institut o alguna cosa així. I aleshores em van agafar per poder escriure discursos amb el president de la Generalitat. Vaig ser becària de recerca, vaig ser professora de secundària. I després a la carrera tenia molt clar que volia fer algú més creatiu, no? I aquí és on te trobava les lletres, no? Més creatives, capaç d'una cosa més matemàtica, més estructurada. Uns minuts per respondre unes preguntes. És per fer un estudi sobre la situació laboral i educativa? Sí, mira, però és que... Serà només un minut. Ara estudies o treballes? Estudio. I em podries dir on estudies i avaluar-me del 0 al 10 el teu grau de satisfacció? Aquí dalt, l'ODG. De moment bé, és com esperava. Posa un 9. Vale, quants estudis hi ha a la teva facultat? Filologia catalana, filologia castellana, filosofia, història de l'art, comunicació cultural i geografia. 7. Perspectives de treball al país? Bueno, les coses estan difícils, però tampoc impossibles, no? Us proposaré un canvi. Un canvi que canviarà les coses. Un canvi que canviarà el futur. Un canvi a millor. No un canvi a pitjor. Un canvi que canviarà a tots i cadascú de nosaltres. I nosaltres canviarem a tots i cadascú de vosaltres. Canviarem perquè hem de canviar. Toca el moment del canvi. És el canvi que us proposo. Un canvi que generarà nous canvis cap al futur. Un canvi que guanyarà el canvi. Vinga, canviem! La diferència d'altres carreres no és jugar al Monopoli. Potser no és una bona aposta, la millor aposta econòmica. És una aposta que té alguna cosa de compromís. Encoratjo que qualsevol alumne que vulgui apostar per les lletres no tingui por de les sortides o no sortides que tingui. Crec que precisament si hi ha una carrera que afavoreix la llibertat absolutament infinita de l'individu, aquest és el de les lletres. Si anem estirant, anem investigant, podem trobar coses superinteressants que faran especial aquell espectacle, no? I és una mica això també el que m'emporto de la universitat, no? Aquesta recerca, aquesta búsqueda constant, no?
en d'altres països com els Estats Units o Anglaterra, gent que fa lletres en universitats punteres són cridats per les grans empreses perquè són persones capaces de dialogar, són persones capaces d'articular grups humans, de superar dificultats. No és estrany, per exemple, que després del crac del 29 emergís tota una generació de cineastes i d'escriptors amb un talent absolutament insospitat. És perquè, en temps difícils, la cultura és qui acaba enaltint els ànims del poble. En un món on el que hi ha és una infinitud d'informacions, algú, i serà algú de lletres, haurà de començar a posar ordre a tot això per digerir-ho i fer-ho explicable. Espero que la societat sàpiga respondre a les necessitats de la universitat, perquè és bàsicament el laboratori d'idees del futur, o sigui que aquest laboratori no podem tancar. Al contrari, l'hem d'engrandir i perfeccionar. Por allí s'ha entrat a la universitat, sí.